Sóc el rei de les tenebres i he vingut a escampar el mal. La meva cort m'acompanya en aquesta bacanal. Au, borrons, connecteu! Estigueu tots ben atents. La nostra missió no espera, tot i anar sobrat de temps. Malgrat estar confinats, natros passem a l'acció. Els badalonins esperen la nostra actuació. Escampeu vostra maldat per aquesta vila nostra i que no quedi cap forat on el bé mostri el seu rostre. La nostra ciutat, com no, trending topic ha estat. I és que el nostre exalcalde confinat no s'ha quedat. Ara que l'han enxampat, tothom diu que bevia, però els polítics van votar regalant-li l'alcaldia. No sé si ho recordareu, amb el Glòria, quin merder, i després la mossegada, és pitjor que en Llucifer. Diable soc, diable seré, i amb en Pastor brindaré. La sentència del Suprem no podia decepcionar i amb el judici de la farsa els presos van condemnar. Tot el poble català no s'hi va pas conformar i a través del tsunami van voler contraatacar. L'aeroport, la Jonquera i els carrers eren en flames. Van sorgir diables d'arreu per engegar les barricades. Tots els joves sense por defensant la democràcia, mentre Brimo i Nacional repartien amb eficàcia. Però no us preocupeu perquè nosaltres tenim memòria i mentre ens quedi energia no permetrem la vostra victòria. Diable soc, diable seré, i a Urquina Ona tornaré. Aquest any ens hem trobat amb el virus d'aliat. El dimoni nou cremat i ha quedat tot ben xapat. El virus atacarà! La OMS ja ens ho va avisar. De broma ens ho vam agafar i la primera mort arribar. Malgrat tots aquells avisos, als esports i manis vam anar. Però quina hòstia de realitat. 30.000 n'hem de comptar. Ens han ben ensarronat amb les seves tisoretes i tants anys de retallades no tenim ni mascaretes. Decisions de puta merda. El govern ha decretat. Avis a les residències, en silenci ens han deixat. L'economia ens mana quan s'ha de desconfinar. No pensin en la vida. Dilluns tots a treballar. Diable soc, diable seré i amb els serveis essencials estaré. De Badalona se'n diu el bressol del basquetbol, però tots els poliesportius ara s'han posat de dol. Rugby, futbol 7, hoquei, atletisme i natació. Tots busquen poder-se entrenar en alguna instal·lació. La manca de pressupost i la mala administració xoquen amb la deixadesa i la poca planificació. Goteres i animalons, infeccions de tota mena. Han obligat a posar els espais en quarantena. Diable soc, diable seré i aquest any de la penya no en parlaré. Hi ha més virus amb corona. El que en Franco ens va imposar. Nosaltres no vam poder ni decidir. I ara ens toca alimentar. Elefants, diners a Suïssa, campamentos i suborns. Que no sabeu de qui parlo? D'en Juanito i els seus borbons. Ara ja va vestit de caqui, com si fos en campanya. Se li hauran pujat els fums. El primer soldat d'Espanya. Com que així ens quedem curts, deixeu-me dir 4 coses del rei i del que penso jo. I és que és un p***rit, un cagàs, un de fanals, un i 4 coses més que no sé dir. Ai. Diable soc, diable seré i per la república. Lluitaré. A l'infern
l'infern estem de dol. Les festes s'han cancel·lat. Tenim el cor encongit i més d'un s'ha trastocat. Ni música, ni petards, ni balls, ni cap borratxera. Quan ens ho van explicar, no sabeu quina plorera. També volem recordar les subvencions de l'any passat. Ja té ovaris la cosa, que fins al març no l'hem cobrat. Aquest any som optimistes, el patró no cremarà. Tindrem a tots els borrons amb una birra a la mà. Diable soc, diable seré, i sense festes no em quedaré. Aquest any, els de la xica, us la volem dir ben grossa, que jo era a casa tancat mentre tots trèieu la gossa. A mi el coronavirus no m'afecta poc ni massa, però per protegir els avis 1000 dies porto a casa. No ens deixen anar a l'escola. Via online hem d'estudiar. Tots els mestres ja tremolen, els Zoom s'hauran d'instal·lar. Els infants tancats a casa i els adults a treballar. Ens podeu dir, per favor, qui coi ens farà el dinar? Aguantem amb prou paciència i encara no ens surten tics. Que els veritables herois som nosaltres, els més xics. Diable soc! Diable seré! I tot anirà bé! Habitants a Badalona, us parla la diablesa, sempre tan bufona i amb la llengua ben encesa. Ha tocat plegar veles, l'Ajuntament s'ha estalviat les peles, però no patiu, jo controlo que vagin a parar el jo en corono. Demà hi haurà un ple per decidir si un home o una dona la ciutat ha de dirigir. Polítics, tingueu ètica i coneixement i per una vegada governeu per tota la gent. Fart estic de tantes morts de dones, apallissades i maltractades pels seus homes. Això sí que és una veritable plaga, i no aquesta que ens ha deixat a casa. La diablesa, el seu pregó acomiada. Tingueu salut i una bona estada. Donem pas als altres entremesos i així tots estarem distesos. Diable soc, diable seré i a les festes confinades participaré.